primer fer Balears, primer fins a Mallorca, que allí pots descansar tranquil·lament en Puerto de Pollença, que és la bahia de Formentor, i des d'allí iniciar a poc les escales fins a arribar a l'estret, passer a l'estret, o sigui, en el mes d'octubre, para que abans de novembre poder, o sigui, a finals d'octubre, primer de novembre... Quin és l'objectiu, això? Fins on te vols arribar? Bueno, jo vull creuar l'Atlàntic. Entonces he d'anar-hi per a pillar los alicios, sortir la segona quincena del mes de novembre, sortir des de Canàries. I de Canàries he de creuar fins a Martinica. Déu-n'hi-do la travessia que feu. Bueno, és que has de triar Martinica, San Lucia o la zona d'allà. Entonces, si te vas més al sur, ya tens el problema de la CIC, la zona de convergencia intertropical. Entonces, lo que te interesa es, abans d'arribar a les isles de Cabo Verd, és ja enfilar cap a l'oest i ja anar sobre la latitud de los 14 graus aproximadament, navegar sobre aquesta latitud per arribar fins a la zona aquella de Martinica. I una vegada allí, tranquil·lament, anar fent ja les isles i ja anar navegant fins a lo que és l'objectiu final, en principi, que és Panamà, les Isles de San Blas. En Panamà, una vegada que estigui allí, faré la temporada, el que quedi de temporada, per a després, en el mes de maig, anar pujant cap a República Dominicana, per a després fer la tornada, a la primera setmana de juny, iniciar la tornada per acá. Porque a partir del día 1 de junio se abre lo que es la oficina de los seguimientos de huracanes. No significa que ni allí, pero se abre la oficina. Entonces ya, en esa época, lo que te interesa es sortir de allí ya para iniciar la tornada para acá. Entonces, desde allá no te es fácil porque tiras a lo que son Bermudas. Es una semana de navegación. Después de Bermudas a las Azores, ni a una otra semana. Las Azores difícilmente aturarás, porque és un puesto que n'hi ha molt pocs puestos de fondeig, són molt obertes, i entonces no són puestos precisament massa bons per quedar-te allà unos días. Ja entenc. O sigui, así como, por ejemplo, Bermudas es un paradís, porque una vegada que entras sobre el arrecife, todos son puestos de fondeig y son extraordinaris. Lo que són les Azores, jo lo que tinc parlat lo que he sentit parlar a tothom és que és un puesto para fondear infernal, saps? Sí. Entonces lo que faré segurament és tirar directa, però esclar, no significa que no l'estés a una setmana de Bermudes, lo qual significa que en una emergència sempre pots anar-hi cap allà, saps? És això. Pues escolti, molt bon viatge, li desitjo. Home, la idea és aquesta. Home, lo del barco ja... Lo del barco, de moment ja algo que ja arribava un moment... Ens va impressionar a tots. Ens va impressionar a tots, això. A veure, jo lo que va arribar un moment que sí que estava molt nerviós perquè no veia la manera d'acabar-lo. Perquè m'estava enrederint en tot. Cada vegada que necessitava alguna cosa eren esperes i esperes, i jo lo que no tinc és temps per esperar res. Jo han de ser les coses dit i fet. O sigui, no pot ser d'una altra manera, saps? Entonces, ostres, va haver un moment... De fet, jo tindria d'haver-lo tingut 3 mesos abans, acabat. Però bueno, Home, és que és una feinada, això, Sí, bueno... Te poses. Déu-n'hi-do. No...